Bona tarda. En nom de la secció local d'Esquerra Republicana us voldria agrair la vostra presència aquí i molt especialment a la Najat Driouech, diputada al Parlament de Catalunya per Esquerra Republicana. Ja és la segona legislatura en la que està i realment volem agrair moltíssim que hagis volgut venir avui a participar amb nosaltres en aquesta commemoració del 90è aniversari de la proclamació de la República. Res més, jo només us volia agrair això i dono pas ja a la primera ponent, Lourdes Armengol, regidora d'Igualtat, Salut i Nova Ciutadania. Gràcies. Bé, bona tarda a totes i tots. Diuen, jo m'he preparat 4 línies que surten del sentiment. Diuen que la república té nom de dona. Per mi també té nom a solidaritat, igualtat, sororitat i justícia social. Avui, en el 90è aniversari de la seva proclamació, ens trobem aquí, totes i tots, per retre homenatge a la generació del 31, dones i homes que la van fer possible i que la van defensar moltes vegades fins a la mort. La República va desenvolupar un model d'escola de coeducació, laïcisme i qualitat. Al nostre municipi contem amb aquest edifici, que tots coneixeu molt bé, que volia ser la primera escola republicana, pública i mixta. Quan Castelldefels era un poble molt petit. Amb la recuperació d'aquest edifici també recuperem els valors que representa la República. Aquest era, al nostre parer, un deute històric que teníem amb tota la gent que es va alçar contra el cop d'estat del 36. La República apostava per la igualtat entre homes i dones. En canvi, el franquisme per una segregació total. La República apostava per la solidaritat, el franquisme per la confrontació. La República apostava per la justícia social. El franquisme ens va imposar repressió, exili i mort. Com a regidora d'Igualtat, també vull reivindicar el paper tan important i compromès que van tenir les dones republicanes. Entrant en política, alcaldesses, regidores, diputades, totes elles van revolucionar el model que es tenia fins aleshores de dona. Dones com la Natividad Yarza, alcaldessa de Bellprat, del 1934, per Esquerra Republicana, la primera escollida democràticament a la història dels països catalans. Fidela Renom, primera regidora de Sabadell. Justa Goicoechea, primera regidora d'Hospitalet. Consol Nogueres, primera regidora a Mataró, totes elles escollides per sufragi universal gràcies a la lluita aferrissada de la nostra companya també Clara Campoamor i Victòria Kent, que van fer una realitat, van fer que el sufragi universal fos possible a les eleccions de la Corts de 1933, tot i que ja estava reconegut en la Constitució des del 1931. Federica Montseny, amb ell es va despenalitzar l'avortament, i un record molt especial per totes les milicianes, representades per la Marina Ginestà, la noia del fusell, icona del compromís republicà de les dones contra el feixisme. Obreres, sindicalistes, lliurepensadores i molt especialment les mestres que van encarnar el model de ciutadanes republicanes independents i ho van transmetre a les seves alumnes que veien en elles un rol a seguir. En aquell moment, les dones que es dedicaven a la política eren una excepció, tot el contrari del que passa ara, que sortós anem a incorporar-nos massivament. Permeteu-me que citi les paraules de la nostra companya Marta Rovira quan diu que som moltes, sí. Hem arribat per quedar-nos, també, però hem d'exercir el poder per decidir. Deixeu-me que avui tingui un record molt especial per la Lluïsa Ferrer, que va ser la primera regidora d'Esquerra Republicana a Castelldefels després de la transició. Per acabar, només anunciar-vos que aquest matí s'ha inaugurat l'exposició de la Castelldefels Republicana i que estarà exposada a la sala Margarida Xirgu de la biblioteca fins al 21 d'abril. Per mitjà d'aquesta exposició que avui hem inaugurat, podem endinsar-nos en la nostra història, en aquest cas la nostra història republicana, mostrant una pinzellada de la quotidianitat de les castelldefelenques i els castelldefelencs en temps de la República. Fotografies i documents ens transporten a un temps de governança republicana al nostre municipi. En
En aquest sentit, recordar com el 1 de febrer de 1934 a Castelldefels es va constituir el primer ajuntament sorgit de les urnes de la Segona República. 6 consellers, ara serien regidors, van votar el primer alcalde republicà del nostre municipi, en Sebastià Fornés, el qual va ser precedit per altres alcaldes d'Esquerra Republicana com l'Esteve Gombau, en Joan Colet, en Pau Manyà i en Joan Reventós. Tots els alcaldes de la nostra ciutat fins a l'entrada de l'exèrcit d'ocupació el 25 de gener de 1939. Us convidem a tots vosaltres a veure aquesta exposició, que la trobareu interessantíssima i veureu una sèrie de documents que han sorgit al nostre arxiu i que us ompliran de joia com ens hem omplert a nosaltres. Res més, moltes gràcies, visca la República i visca la lluita feminista. Interpretant el sentiment i els anhels d'un poble que acabava d'expressar la seva voluntat a les urnes, el molt honorable president Francesc Macià proclamava la República Catalana des del balcó del Palau de la Generalitat, tal dia com avui, fa 90 anys. Macià esperava que tots sabríem fer-nos dignes de la llibertat que ens havíem donat i de la justícia que amb l'ajuda de tots es disposaven a establir, recolzats en coses immortals com són els drets humans i dels pobles. En proclamar la República feia arribar la nostra veu a tots els pobles d'Espanya i del món, demanant-los que espiritualment estiguessin al nostre costat i davant per davant de la monarquia borbònica que havien abatut. Alhora, els oferia aportar-los tot el nostre esforç i tota l'emoció del nostre poble renaixent per afermar la pau internacional. En fer aquesta proclamació, amb el cor obert a totes les esperances, es conjurava i demanava a tots els ciutadans de Catalunya que s'hi conjuressin també a fer prevaldre-la pels mitjans que fossin, encara que calgués arribar al sacrifici de la pròpia vida. República de llibertat, república de justícia, república de drets humans, república de pau, república de fraternitat, república de dignitat. Tal era la República Catalana proclamada per Macià el 14 d'abril de 1931. Nosaltres, els hereus de Macià i companys, som els successors, com deia la Lourdes, de Sebastià Fornés, Esteve Gombau, Joan Clotet, Pau Manyer o Joan Reventós, alcaldes d'Esquerra Republicana de Catalunya a l'Ajuntament de Castelldefels. Nosaltres som la següent baula de la llarga cadena humana resistent contra el feixisme i defensora de tots els drets. Per això, som els que podem mirar el passat amb orgull i el futur amb esperança. I perquè nosaltres ho podem fer, ha calgut que Esquerra Republicana retornés al govern municipal de Castelldefels per tal que la nostra ciutat disposés d'un espai com l'edifici de la República, on reafirmem que mai permetrem, com d'altres s'hi han permès durant 40 anys de règim del 78, que caigui l'oblit davant els homes i dones de la República que no van dubtar quan el feixisme els va declarar la guerra. Dones i homes que creien en una Catalunya lliure d'opressió, tal com nosaltres seguim defensant avui. En nom dels qui creiem que l'autèntic patriotisme busca el benestar de cadascú en la felicitat de tothom, tal com va dir el republicà i socialista irlandès James Connolly. En nom dels qui cada dia treballem per una Castelldefels republicana, on ningú quedi enrere, inclusiva, educadora, sostenible i feminista. En nom dels qui pensem que totes les persones tenim el dret a cercar la felicitat en igualtat d'oportunitats, vinguem d'on vinguem, i que pensem que la riquesa comuna ha d'estar al servei del bé comú, dels qui volem drets compartits i no privilegis excloents. En aquest 14 d'abril, amb el cor a Lledoners, Puig de les Basses, Batràs i Ginebra, ens tornem a conjurar amb la determinació intacta i les conviccions invictes per la llibertat, la igualtat i la fraternitat, amb el convenciment de saber-nos el fruit de moltes derrotes, però la llavor de totes les victòries. I com que ho sabem,
acabarem citant Lluís Companys. Catalans i catalanes, a lluitar i a treballar, a resistir, perquè resistir és el triomf. La bandera de la República en l'aire, flamejant al vent als seus plecs i coberta de glòria davant del món impàvid. I sobre el pit dels catalans, impresa en la seva ànima, la senyera de les 4 barres. I tots junts, a la resistència obstinada i terrible per preparar la propera envaga. Salut i república. I us deixo millor companyia que la meva. Jo no? Bé, com no hi ha micro, jo intentaré cridar una miqueta fort perquè m'escolteu tots i totes. En primer lloc, gràcies, Jordi Maresme. Maresme, la meva comarca. Un cognom, veus? Tenim alguna cosa en comú? Comparteixo amb tu que tu ets Jordi Maresme i jo soc Najat del Maresme. Agrair que m'hàgiu convidat en un dia tan especial com avui, més davant d'un edifici tan representatiu, que és una escola, tal com heu explicat, construïda en època republicana i pensada per la ciutadania i pels ciutadans i les ciutadanes. Una escola, com vostès ja saben, soc una gran defensora de l'escola catalana perquè considero que gràcies a l'escola catalana jo soc el que soc. De fet, jo sempre m'autodenomino que soc producte de l'escola catalana. I no som conscients de la importància d'aquesta escola fins que no hem tastat altres escoles d'altres països. No som conscients de la riquesa del coneixement que ens pot donar una escola com aquesta fins que no ens sentim inclosos, acollits i que formem part dels iguals que hi ha sota l'aula. Bé, a mi m'agradaria destacar, ja que ha parlat el company, ha parlat en el seu discurs, ha fet referència que és igual d'on veníem, és igual que pensem. Nosaltres som el país que acollim totes les persones, com diu l'Oriol Junqueras, sense preguntar-li d'on ve. I crec que fermament que Esquerra Republicana està fent una gran feina en un àmbit molt concret, i és el del reconeixement de la seva diversitat, el reconeixement de la seva ciutadania, el reconeixement dels seus vilatans i vilatanes, seus ciutadans i ciutadanes. I aquest reconeixement també es trasllada en polítiques, aquest reconeixement també es trasllada en la transformació de les institucions i també començant per si mateixa com a organització, transformant el que són les llistes i que, com molt bé diu l'Oriol Junqueras, les llistes d'un municipi s'han d'assemblar als seus vilatans. I això només ho fa Esquerra Republicana, o de fet només ho ha fet Esquerra Republicana. I per què dic que vull tirar d'aquest fil, el d'aquesta diversitat? Perquè estem en un moment molt complicat, vivim un moment molt complex com a societat, però com a republicans i republicanes, catalans i catalanes independentistes més, i més a més per l'extrema dreta, que tots vostès saben que ha tingut una àmplia entrada al Parlament, però que la diversitat d'aquest país també està amenaçada per aquesta extrema dreta. I quan parlem de la diversitat, no només parlem de la diversitat cultural, que també, sinó parlem per qualsevol altra diversitat que suposi la ciutadania i que l'extrema dreta veu, diguem-ne, o assenyala. Inclús les dones ens sentim assenyalades per l'extrema dreta perquè ens retallen drets, igual que els retalla el col·lectiu LGTBI o a les minories d'aquest país, com puc ser jo com a dona musulmana. I aquí tenim un repte com a republicans i republicanes, i és treballar pel bé de la ciutadania, sempre pensant que amb l'extrema dreta no es parla, no es negocia, a l'extrema dreta se la combat i al mateix temps es fa pedagogia social perquè tothom pugui conèixer
qui són i qui volen i quin mal volen fer en aquesta societat. Per això m'ha agradat que hagis dit el que som un país acollidor, un país que reconeix aquesta diversitat, i jo voldria dir que m'ha cridat molt l'atenció que Castelldefels tingui el 20% dels seus vilatans i vilatanes que han nascut en altres països, perquè avui en dia han decidit que Castelldefels és el seu municipi. Molts se'n reien quan el Joan Tardà deia que s'ha d'eixamplar la base. Avui són ells qui ho volen practicar. Molts se'n reien quan per primera vegada situàvem aquesta diversitat dintre de les nostres llistes. Avui en dia som l'exemple, i així ens ho reconeixen altres partits que sé que un està governant amb vosaltres, de que som aquells que fem la feina. Som aquells que reconeixem a la totalitat de la ciutadania i que treballem pel bé comú d'aquesta ciutadania, sempre basant-nos en valors republicans i, com molt bé diu el company i estimat Raül Romeva, una república del bé comú. Seria molt trist si només jo pogués ser feliç. L'ideal és que tots treballem perquè la felicitat sigui comuna, perquè si no seria un gran fracàs. Així que moltes gràcies, espero tornar en altres ocasions a Castelldefels i més en un dia tan especial com avui. Molt bé, aquí gairebé acabem l'acte, era un acte que volíem breu, agrair-vos, torno a agrair-te, Najat, que hagis vingut i ens hagis dirigit aquestes paraules, i ara només com a cloendes voldríem fer una ofrena al monolit que hi ha dedicat a la República. Demanaria a la nostra companya Lauren si vols venir. És una ofrena que fem per tots els republicans que van fer possible la proclamació de fa 90 anys.